Bon dia des de la Conselleria de Massificació i Drames Mallorca S.A. Ara han descobert que hi ha turistes utilitzant targetes de resident per anar gratis amb de tip. Clar, perquè venir a Mallorca ja no basta. Ara volen l'experiència completa. L'Airbnb ja no ve amb wifi, ara ve amb cafetera i ciutadania balear. Jo ja m'imagino l'anunci. Apartament amb encant a Soia, vistes a la serra i targeta de resident inclosa. Check-in a les 3 i dret gratuït d'anar en transport públic. I que no és guapo, això. Però a mi el que m'agrada és l'investigació. Qui deixa aquestes targetes? Mallorquins? Estrangers residents? Un càrtel internacional d'estip? Caguen judes si és que hi ha més control a una discoteca que per ser resident a Mallorca. I mentrestant, la gent d'aquí esperant mesos per tenir la puta targeta. És espectacular. Esperant mesos per tenir la targeta i esperant mesos per poder agafar un bus que vagi buit. Saps què t'ho vull dir? Tu has nascut aquí, pagues aquí, vius aquí i ho has de justificar tot. En canvi, un turista amb una foto tapada amb el dit ja és pràcticament de Manacor. Vos he de dir que per un sulleric sentir xerrar un alemany, sentir xerrar un manacorí és exactament el mateix. Però bé, això no és culpa del turista. El turista fa el que li deixen fer. El problema és, el que dic sempre, és model. Un model on ser resident ja és un servei premium, perquè Mallorca ha arribat a un punt on no basta venir de vacances. Ara també pots jugar a ser mallorquí. I el pitjor de tot, que hi ha gent que ho pot pagar millor que nosaltres.